El meu nom és Maria José, sóc infermera i desenvolupo tasques docents en aquest cicle de cures auxiliars d'infermeria. Sóc a més també tutora d'un dels grups i en el transcurs d'un curs acadèmic els alumnes poden obtenir el títol de tècnic en cures auxiliars d'infermeria, que els dona accés a treballar en els diferents àmbits, des de l'atenció domiciliària a persones dependents a casa, com a treballar diverses àrees d'hospitalització, àrees específiques, atenció primària, etc., sempre formant part de l'equip d'infermeria. En aquest curs ells adquireixen els coneixements i les habilitats que els hi permetran després desenvolupar aquestes tasques amb correcció i amb excel·lència.